Jo em dic Siski, sóc el millor jugador d'Espanya, el top 2 d'Europa i top 21 del món actualment. Estic considerada de la millor Samus del món, que és el personatge que jo jugo en el joc Smash Bros. Ultimate. I res, doncs aquest sóc jo. Des de sempre m'han agradat molt els videojocs, però actualment doncs em limito més a jugar només a l'Smash Bros. Ultimate, ja que m'hi dedico professionalment, així que li he de dedicar moltíssimes hores a la setmana i al dia. Llavors, és una relació d'amor, perquè jo sempre m'han agradat els videojocs i em segueixen agradant, i jo crec que seguiré jugant durant molt, molt de temps, i actualment, doncs, gràcies a Déu, m'hi puc dedicar a això, així que superbé. Adoro els videojocs. Realment, fins fa poc no hi sabia que m'hi podria haver dedicat als videojocs. Diguem que sempre, durant tota la vida, he jugat. Des dels 8-10 anys ja vaig començar a jugar a la DS i des de llavors amb els meus amics a la Wii, a la PlayStation, etc. He seguit jugant. Però com que diguem que el joc que més hores li he dedicat és a l'Smash Bros. I és un joc de Nintendo, jo no sabia de l'existència de les competicions reals i de que es guanyaven diners amb Nintendo. Jo sabia que jocs com el League of Legends, per exemple, o el FIFA, sí que hi havia molts diners a tornejos i tal, però a Nintendo no. Però fins fa uns 4 anys vaig començar ja a fer-me més bo, i quan em vaig fer més bo vaig començar a guanyar diners de tornejos i d'altres coses, de crear contingut i tal, i llavors vaig dir, hòstia, que em puc dedicar a això, i vaig començar a apostar fort, i fins fa 3 anys no m'hi dedicava i no sabia ni que s'hi podia fer. Així que ja saps, va ser com una miqueta la loteria, saps? Jo tenia uns plans de vida i em van canviar totalment. El que m'atrau més de l'Smash és que des de la seva anterior edició, que és la que em vaig començar a competir més seriament, que és la de la Wii U, l'Smash 4, ja vaig notar que era un joc que tenia moltíssimes possibilitats dins de la seva competició. Què vol dir? Que tu et poses en un escenari i tu et pots moure per on vulguis de l'escenari. Pots saltar, pots anar-te fora de l'escenari, pots tornar amb molts salts, pots fer moltíssims atacs. Cada personatge té uns 30 atacs, o sigui, per posar-ne un exemple. I ara vaig pensar, ostres, aquí guanya realment el que ho fa millor, i les possibilitats són infinites, no són limitades. Són molt, molt grans, i això em va atraure moltíssim, el poder profunditzar molt. La creativitat, el fet de desenvolupar-te diferents intel·ligències, depèn totalment del videojoc al que juguis. Si, per exemple, tu fins i tot pots millorar en matemàtiques jugant a videojocs, tot depèn del videojoc, saps? Al final, els videojocs és un mètode, ja pot ser d'aprendre qualsevol cosa o simplement de veure una història i també aprendre d'ella, en plan dir, vale, ostres, que guai ho han fet, o com ho han desenvolupat, o com t'has de passar un nivell, per exemple, què has de fer, com has d'utilitzar el cervell i tal. I per això penso que va molt bé per aprendre, doncs depèn del videojoc, diferents àmbits d'intel·ligència, com he dit. En el cas de l'Smash Bros, si vols competir professionalment, la intel·ligència que va molt bé i la que et fa ser bo realment és la intel·ligència espaial, que es diu. Doncs jo crec que aporten molta felicitat. Els videojocs al final són un passatemps més actual, ja que fins fa uns anys no existien, i jo penso que és un passatemps genial, ja no només per fer servir el cervell, que està demostrat que jugar a videojocs, sobretot d'història o de competició i tal, va molt bé per al teu cervell, ja no parlo d'intel·ligència, parlo en general, que el fas servir i això sempre va bé, sinó que també és un moment per desconnectar, ja sigui de la teva vida laboral, de qualsevol feina que tinguis, de qualsevol diguem, malestar que tinguis. Sempre és una bona eina per desconnectar, passar-t'ho bé, ja sigui en solitari, tu sol, calmat, o amb els teus amics, presencialment, online. És un mètode molt, molt senzill de desconnectar i passar-t'ho bé. Doncs els diria que abans d'intentar ser el millor, que s'ho passin bé i que disfrutin del camí. És el més important. Els videojocs et poden aportar molta felicitat. Llavors aprofita, o sigues feliç, si t'agrada competir, o i tant, competeix, però prioritza sempre la teva felicitat i el teu benestar.